Amb l'objectiu d'afavorir les relacions interpersonals i estimular l'aprenentatge dels joves alumnes, dos centres d'educació, el Centre d'Educació Especial Alpí i l'Escola Joaquima de Vedruna, van engegar ara fa 3 anys el projecte inclusiu Relaciona't i Creix. Un taller de reciclatge original amb dos professors amb ganes d'ensenyar. Amb aquest objectiu, alumnes de l'Escola President Salvans fan un taller on construiran un titell amb materials reciclats. El Mercat Vell de Sant Cugat ha obert les seves portes aquest novembre, convertit en l'únic mercat gastronòmic de la ciutat. Amb 104 anys d'antiguitat, aquesta és la història del mercat més antic de la ciutat. L'arribada dels mesos de més fred ha anat associada a l'arrencada d'una nova temporada de tòfona. Un terç de les llicències per collir tòfones a Catalunya es donen a Osona. Benvinguts de nou a la Setmana del Vallès Occidental. Amb l'objectiu d'afavorir les relacions interpersonals i estimular l'aprenentatge dels joves alumnes, dos centres d'educació, el Centre d'Educació Especial Alpí i l'Escola Joaquima de Vedruna, van engegar ara fa 3 anys el projecte inclusiu Relaciona't i Creix. Tots dos centres comparteixen una sessió setmanal i d'aquesta manera es treballa aspectes comuns sense les barreres que comporta l'educació tradicional amb la d'un centre especial. Ningú dubta que aquesta iniciativa serveix, entre altres coses, per un creixement personal de l'alumne. Fa 3 anys va néixer entre l'Escola d'Educació Especial Alpí i l'Escola Joaquima de Vedruna el projecte inclusiu Relaciona't i Creix. Des de llavors, alumnes de tots dos centres comparteixen una sessió setmanal on la diferència esdevé un factor positiu i un estímul per l'aprenentatge, alhora que comparteixen i gaudeixen de les relacions interpersonals. El projecte respon a una necessitat social, és a dir, nosaltres dintre de la nostra ciutat creiem que és important afavorir la integració i afavorir també la inclusió. Aleshores, aquesta manera d'actuar, aquesta forma de crear aquest projecte, ens ajudava potser a afavorir-la. El punt de partida és crear un marc inclusiu en el qual alumnes amb edats properes poguessin compartir sessions d'educació física de psicomotricitat. La primera impressió va ser, des del primer moment, va ser molt positiu, perquè el projecte que ens va venir a presentar el Carles partia d'una realitat que ell coneixia molt bé i, per tant, va ser molt fàcil l'entesa des del primer moment. Puja un grup d'alumnes reduït, d'uns 12-13 alumnes a l'Escola Joaquima Vedruna, a l'Escola Alpí i treballa juntament amb les zones de la classe del tren. Aleshores, un cop arribem a l'escola, fem una sèrie de sessions amb una sèrie de dinàmiques i una estructura molt definida per tal d'aconseguir, doncs, bàsicament, el fet d'aquesta relació interpersonal entre les dues escoles, que els alumnes puguin compartir moments, que puguin compartir jocs i, sobretot, d'una forma molt cooperativa, en la qual ningú t'utilitza ningú. Simplement és l'aspecte de dir que dintre d'una mateixa sessió de joc poden aprendre tant els uns com els altres. Molt engrescador des del punt de vista de poder obrir l'escola, de poder donar a conèixer, doncs, una realitat que moltes vegades està estigmatitzada i que quan la gent entra i la coneix, doncs, trenca esquemes, i això sempre ve de gust, no? Que realment un somriure a les seves cares no expressa l'essència de problemes, sinó la capacitat de ser feliç per sobre d'ells. Aleshores, doncs, en aquest aspecte ens marca molt el que seria el projecte, és a dir, realment és valorar, doncs, la comunicació no verbal, valorar els gestos, és a dir, ser capaços de llegir entre nosaltres, doncs, evidentment, en quin estat estem, com ens sentim, aprendre a comunicar-nos i aprendre a conèixer, en definitiva, un món diferent, és a dir, en el qual són alumnes amb capacitats diferents però que poden conviure dintre d'una mateixa sessió de joc, poden gaudir igual. La resposta dels nostres alumnes és molt positiva. Ells esperen el dia del Vedruna, que diuen, no? El dia de l'activitat compartida l'esperen amb moltes ganes i amb molta il·lusió. I passa una mica com tota la vida, no? Que quan una cosa és motivadora i et fa il·lusió i l'aprens amb ganes, el resultat és més positiu. Les relacions interpersonals van creixent a partir de la segona o tercera sessió, ja veiem aquests vincles afectius, sobretot, que ens permeten veure i demostrar que realment el projecte té un resultat, no? I en aquest cas el més important és aquest, no? Que després siguin ells els que d'una forma voluntària vulguin venir i s'ho passin bé. Bueno, ja he après que la seva vida és dura i, bueno, a part de dura, també no ens entenen i, bueno, almenys poden parlar i ens entenen i això. M'imaginava que podien parlar més i fer més coses, i ara m'he adonat que no poden fer tantes coses, però que sempre estan somrient i és bonica aquesta sensació. Realment m'ha sorprès i m'he quedat
bueno, m'ho emporto, això m'ho emporto amb mi, no? Com interaccionaven tots, els uns amb els altres, com amb el joc eren més iguals i com gaudien tots els prejudicis que des de fora, quan no coneixes aquest tipus de nanos, pots tenir, no hi són aquí. Compartir això és brutal, és veure com s'interrelacionen entre ells, com es comuniquen, com tots formen part d'un mateix. Sí, les mirades, els somriures, el veure com es toquen, com... No ho sé, és com tot, algo molt especial. Més enllà d'això, també és veritat que tenim un bloc en el qual ells poden expressar les seves opinions. Més enllà de les sessions, en la qual ja dèiem que tenim una fase de comunicació en la qual poden expressar el que senten, deixem aquell espai en el qual ells poden expressar el que han viscut, el que els ha agradat, els que no... I per tant, en aquest aspecte també veiem que hi ha un lloc en el qual ens diuen o ens expressen el que senten, i realment sempre tot és positiu. Penso que és una possibilitat molt gratificant que tenim tant els professionals com els alumnes, i les famílies també, perquè hem de pensar que les famílies que estan al darrere, no? Doncs també estan supermotivades i superagraïdes, no? I penso que és gratitud i gratificació. Un taller de reciclatge original amb dos professors amb ganes d'ensenyar els seus coneixements. Amb aquest objectiu, alumnes de l'escola President Salvans fan un taller on construiran un titell amb materials reciclats, però on abans aquests nens i nenes hauran conegut de mans dels dos monitors algunes nocions més i la importància de reciclar per cuidar el medi ambient. El Sergi Lluís i l'Ousama Edonasi, dos usuaris de Prodis, enllesteixen els recursos didàctics que han de portar a l'escola President Salvans per impartir un taller. Per un dia faran de mestres dels 17 nens i nenes de la classe de primer B, la Cova de l'Om. Els acompanya la Susana Ruiz, monitora de la deixalleria de Can Casanovas. L'activitat s'anomena Inventem amb deixalles, perquè al final els alumnes construiran un titell amb materials reciclats. Però abans, aquests nens i nenes han conegut algunes nocions més sobre el reciclatge, els colors dels contenidors, a quin d'ells es llença el plàstic o el vidre, i han pogut veure de manera molt gràfica la importància de reciclar per cuidar el medi ambient. El nostre objectiu és iniciar els nens el més aviat possible en el reciclatge i que coneixin què poden fer amb una deixalla per aprofitar-la, i si no, que coneixin també la deixalleria, la de Terrassa i la de tot arreu. Prodis organitza aquesta activitat d'aprenentatge i servei des del 2007, quan van començar a gestionar la deixalleria. I llavors vam pensar que podia ser una bona manera de poder donar a conèixer als nens i a les nenes de Terrassa tot el món del reciclatge. I a partir d'aquí vam començar a dissenyar les activitats i, bueno, i vam començar-ho a treballar. Per les nostres mans, per dir-ho d'una manera, han passat una mitjana de 700 nens i nenes cada any, entre de primer i segon de primària. Aquesta activitat està marcada amb el que s'anomena aprenentatge i servei, no? Que és on es fonen dos vertents, la vertent de pedagògica, d'ensenyar alguna cosa, i la vertent social, de que hi ha un benefici per la societat. Prodis, a part d'aquesta activitat, té altres activitats emmarcades en aquesta línia d'aprenentatge i servei, que bueno, doncs això és doble. Nosaltres anem a ensenyar una cosa i la societat i ho recuperem. Representa que ho recuperem, doncs, amb la col·laboració dels alumnes amb qualsevol altra activitat que fem. També el nostre objectiu és que els nois de Prodis es puguin integrar a la societat d'una manera natural. Amb aquestes activitats s'integren molt amb els nens i els ajuda a integrar-se socialment molt millor. És una activitat que nosaltres pretenem ensenyar, som mestres per una estona, que normalment estem acostumats a que sempre ens diuen com hem de fer les coses, i en aquest cas són ells que venen a explicar com s'han de fer les coses, i llavors, bueno, doncs l'autoestima agafa força, la responsabilitat, tot el que és el treball de la interrelació personal amb els nens també és molt beneficiós per les dues parts. Aquesta activitat és una de les moltes que surten a la guia del Servei d'Educació de l'Ajuntament. Les entitats ofereixen els seus tallers i les escoles escullen en funció dels temes o projectes que treballin a l'aula. Aquests nens estan a primer de primària, que tenen 5 anys,
i ja a P3, P4 i P5 ja s'ha fet una mica un treball sobre el que és tan important del reciclatge. Home, jo penso que ells poden parlar a casa, perquè a vegades també falta una mica d'informació a les cases, llavors tot el que fem a l'escola pues, que ho donin a conèixer als familiars. Al final, després de tota la teoria i la pràctica sobre el reciclatge, els nens i nenes han pogut donar una nova utilitat a un munt de materials. Amb rotlles de paper, càpsules de cafè i llana, han fabricat un titella. Eren com unes titelles que cadascú ha fet les seves i les han fet amb paletes així, d'un rotllo de paper, i l'hem pintat i hem fet els ulls i hem fet formes. Els nens són molt agraïts, això ja d'entrada ja ajuda molt, i els nostres nois que venen aquí a ajudar-nos amb nosaltres també, vull dir, disfruten molt perquè amb ells es treballen molt temes de l'autoestima, són responsables d'aquest projecte i per tant se'l senten molt seu. L'Osama ho domina molt, vull dir que ara ell pues, ha agafat la força i la seguretat de poder anar a una classe amb nens de primer i poder pues, estar tranquil i ensenyar, ajudar a fer el titella. El que volem que quedi és una noció, no que reciclin ja el dia següent, sinó una noció de que reconeguin els contenidors al carrer, que sàpiguen què és reciclar i que ho puguin expressar als seus pares perquè es comenci a fomentar aquesta tradició o aquest costum de fer-ho. No, jo crec que està molt bé perquè així podrien conscienciar-se més del reciclatge, col·laborar perquè fem un món millor, no? I el medi ambient estigui més net. Es tracta d'educar els més petits de la casa perquè siguin conscients de la importància de preservar el medi ambient. El Mercat Vell de Sant Cugat ha obert les seves portes aquest novembre, convertit en l'únic mercat gastronòmic de la ciutat. Amb 104 anys d'antiguitat, aquesta és la història del mercat més antic de la ciutat. Coneix el present, el passat i el futur d'aquest equipament municipal històric d'arquitectura modernista. Entre aquesta imatge i aquesta han passat exactament 104 anys. Però la història del mercat més vell de Sant Cugat del Vallès comença el 1897 per donar resposta a les demandes dels estiuejants que provenen de Barcelona i a la reivindicació dels veïns del centre, que demanen la seva construcció, que finalment es farà efectiva el 1911. La creació del mercat també respon una mica a les necessitats aquestes que imposen els estiuejants. És a dir, els estiuejants, quan van arribar aquí, van ajudar molt a transformar la població i a modernitzar-la. I una de les coses que van demanar és tenir un mercat com cal. Al llarg d'aquest segle, el mercat evoluciona al ritme de la ciutat i es va ampliant i modificant. La primera reforma de les moltes que arribarien data del 1927, quan es va construir una segona nau i es van reubicar les parades. La segona ampliació arriba al 1965. L'augment exponencial de la població fa plantejar a les autoritats una ampliació de l'equipament. A mitjans del segle XX, es va fer una altra reforma i llavors va ser quan es va fer aquesta comunicació, es va passar el peix a baix i aquí dalt es va deixar tot el que era mercat de parades, de carn i de tota la resta. No? L'any 2009 s'amplia el mercat. Es manté l'estructura original, es reparen la coberta i la façana i es remodelen els accessos dels carrers Endavellada i Enric Granados, una reforma que ja aleshores demanaven els paradistes. Canvis, no n'hi ha hagut gaires. Han sigut una miqueta com un lifting, no? O sigui, han sigut petites modificacions que en el seu moment han estat molt bé, però que ara s'han quedat una miqueta obsoletes. El 2014 es posava a filar l'agulla el que serà l'última modificació fins a dia d'avui. Unes obres que han acabat aquest novembre quan el mercat ha obert les portes amb 10 parades que combinen la venda de productes frescos i els espais de degustació que el converteixen en el primer mercat gastronòmic de la ciutat. La posada en marxa de l'equipament arriba després d'un any i mig d'obres que ha suposat una inversió d'un milió i mig d'euros. Els primers consumidors del mercat, que ocupa una superfície de 1.200 metres quadrats, han coincidit en que la reforma era necessària per revitalitzar la zona. Em sembla perfecte. Ja era hora, perquè la veritat és que feia una mica de pena. Jo havia viscut l'època aquí, bueno, bona, no, del mercat, i veure-ho així feia molta pena. Molt bé, perquè realment el mercat estava ja que feia pena, vaja, no hi havia pràcticament, bueno, dues parades hi havia ara últimament,
i ja feia anys que anàvem de cadència, o sigui que feia falta això, s'havia de fer alguna cosa. Realment no era una experiència massa agradable, no? No era ni pràctic ni còmode, era molt antiquat, sincerament. Amb el canvi, ja només entrar ha valgut la pena. Ja feia temps que rondàvem, tu, ja tocava. Molt bé, ho trobo molt bé. Una mica desubicats encara, no nosaltres, ells, però bueno, tot s'arreglarà amb els dies. Una desena de paradistes aixequen la persiana cada matí per oferir els productes als santcugatencs. Peixaters, carnissers, venedors de fruita i restauradors es mostren optimistes amb la nova etapa. Home, suposo que portarà molta gent nova perquè és molt diferent, també la degustació que no hi era. Habrà molta gent que, com que ara la gent jove i tothom li agrada molt de menjar fora, suposo que serà una cosa molt positiva, però tampoc ho sabria assegurar. Home, suposo que és una nova iniciativa molt bona perquè és un nou concepte de mercat diferent, amb una nova, la gent pot comprar, pot prendre una cosa, se pot endur a casa, també pot menjar, i és una, jo trobo que és un mercat molt innovador. Feia falta un projecte com aquest, perquè al final aquesta part de Sant Cugat era una miqueta, estava una miqueta fosca, no hi havia gaire vida, i ara bueno, intentem que amb això retorni una miqueta tot i hi hagi més caliu per aquí. El remodelat equipament municipal es presenta com un nou motor comercial al centre de la ciutat que vol fusionar modernitat i tradició amb una iniciativa que forma part del projecte Ets al Centre. Aquest és un projecte que, a banda de tindre un valor per si mateix, també ajudarà a dinamitzar el centre de la ciutat. Jo vull recordar que a Sant Cugat tenim un projecte engegat que es diu Ets al Centre, que intenta doncs, posar tot d'elements, tot d'actius, que facin que aquest centre de la ciutat es pugui viure amb plenitud. Un dels principals canvis del Mercat Vell és que cada parada, excepte la de llegums i la fruiteria, disposa d'un mostrador de venda i també d'una barra per a la degustació. La degustació es produeix en els perímetres i en el centre es produeixen les parades que venen. De les 10 parades que hi ha, com s'han dit, han ocupat les 20 parades possibles que des d'un principi el projecte va marcar, perquè quasi tots per necessitat han agafat dues parades, o sigui, són parades dobles les que veieu. Al llarg de més d'un segle, el mercat ha esdevingut testimoni de primera mà del canvi de la ciutat i de la seva gent. Des de mitjans del mes de novembre i fins al proper mes de març, l'arribada dels mesos de més fred ha anat associada a l'entorn de la comarca d'Osona amb l'arrencada d'una nova temporada de tòfona. Aquesta és una àrea del país en què la recollida d'aquest fruit silvestre hi té una tradició més arrelada, fins al punt que un terç de les llicències per collir tòfones a Catalunya es donen a Osona. Abans de l'inici de la temporada pròpiament dita, però, la cooperació entre els agents rurals i l'Associació de Tofonaires Osonenca ha volgut tornar a insistir en la lluita contra els furtius que s'avancen a l'època establerta per collir les tòfones. Acompanyats del seu inseparable gos, l'activitat legal dels tofonaires pels boscos d'Osona i els seus voltants ja ha començat. El seu gran objectiu és la Tuber melanosporum, la tòfona negra, una de les varietats més apreciades i més cotitzades al mercat. Per recol·lectar-la cal disposar de la llicència corresponent, fer-ho amb les eines i els procediments autoritzats i no avançar-se als períodes establerts per la collita. Justament per combatre les males pràctiques, el cos dels agents rurals ja va començar l'any passat a utilitzar càmeres de fototrampeig per tal d'atrapar els recol·lectors furtius. Aquest any l'acció s'ha ampliat. Bàsicament, les càmeres és per abans que comenci la temporada, que hi ha molta pressa, hi ha molta competència i llavors doncs, ja hi van els furtius, inclús gent que no són possiblement ni tofonaires, però que saben la zona i llavors, doncs, bàsicament, més que collir-la, ho caven. És com si anessin a l'hort, pràcticament van cavant i per treure, doncs, en aquest cas, que surti la tòfona. I llavors cada any tenim localitzades doncs, una sèrie de tofoneres que són les que realment les deixen rebentades. Les imatges obtingudes amb el fototrampeig, un cop processades, permeten identificar els responsables d'una activitat que compromet el futur de la collita. S'exposen, un cop és tramitada la denúncia, sancions administratives a partir dels 500 o 600 euros i la tòfona que obtenen, a més, no és madura, de manera que el producte acaba representant un frau per al consumidor. Des de les mateixes associacions de tofonaires són els primers interessats a combatre l'activitat dels furtius. Home, nosaltres agraïm molt l'esforç que està fent el Departament dels Agents Rurals, perquè any darrere any tenim una col·laboració bastant estreta envers el que és el furtivisme de principis de temporada. Ara estan efectuant amb el d'això de càmeres
comencem a tenir uns resultats i potser també el que és el furtiu també s'ho comença a pensar a l'hora d'anar a fer les actuacions. Bé, el difícil és detectar. Detectes el moviment doncs, perquè els rastres que deixen són evidents, no? I els avisos, doncs, en aquest cas també tenim la part dels tofonaires que diguéssim la part més legal, que és a través de l'associació, doncs ens passen avisos doncs, de que ja hi ha hagut alguna zona doncs, que ja l'han rebentada, hi ha hagut una altra zona que ja l'han rebentada, i llavors doncs, ja et posen en alerta una miqueta de que estan actuant ja els furtius, en aquest cas. No? I llavors, doncs, per això ens ha anat bé el fet de poder disposar d'aquest doncs, sistema de fototrampeig, perquè es veuen coses que d'altra manera, per la gent que som, és difícil de ser tot arreu. Bueno, normalment ja hem tingut casos de furtius associats. El primer cop se'ls va avisar i la segona oportunitat ja no la tenen perquè llavors ja són expulsats de l'associació. Una altra de les grans amenaces per a les tòfones que evidencia l'ús de les càmeres és la del senglar. En aquest cas sí que les desenterren per menjar-se-les. Quan són madures, però, les destrosses que acaben provocant són sovint irreversibles. L'abundància dels animals, d'altra banda, que els ha convertit en una autèntica plaga, obliga a prendre mesures també per garantir el futur de la tòfona osona. Més enllà d'això, el cert és que els auguris de cara a aquesta temporada que arrenca no permeten ser, per ara, gaire optimistes. Bueno, la campanya en principi no es presenta gaire bona degut a la climatologia que hem tingut pel mes de juliol, que vàrem tenir unes temperatures molt elevades i ara pràcticament encara no sabem exactament com ens anirà la temporada. Nosaltres creiem que massa bona no ho serà. Podria millorar en tot cas perquè a partir de mitjans de juliol varen començar a entrar alguna de pluges i considerem, no ho sabem pel cert, veiem si de tòfona una mica més fonda. La superficial l'hem perdut, d'una mica més fonda veiem si es pot salvar alguna cosa. Paral·lelament a tota l'activitat al bosc, des de l'Associació de Tofonaires d'Osona promouen cada vegada més activitats per divulgar el món de la tòfona i també per donar a conèixer un producte gastronòmic d'excel·lència. Amb la temporada començada, una parada a la plaça de Vic els dies de mercat serveix per apropar al públic les propietats d'una menja encara poc coneguda i valorada a casa nostra. Fins ara fa poc marxava que pràcticament el 95-100%. De la tòfona. Ara s'estan fent activitats i s'estan fent coses. Mercat a Vic, vull dir, ja se n'en pot trobar. Els dissabtes es pot trobar tòfona, el dimarts, quan és mercat, es pot trobar tòfona. Aleshores s'està obrint una mica la cultura de la cuina aquí a Catalunya. També tenim el suport molt dels cuiners d'Osona Cuina, que estan fent uns plats gastronòmics de cara quan és la tòfona és bona i madura, doncs també ens ajuden molt. Que és la perla, és el diamant, en diuen el diamant per l'aroma que donen tot el menjar. I ara s'està treballant molt, vull dir, pràcticament en tòfona es fan de tot tipus de plats, inclús hasta postre, els postres ja es fan. I posem la tòfona. A l'espera dels mesos de gener-febrer, quan les tòfones osonenques arriben al punt òptim de maduració, les festes nadalenques representen ja una bona prèvia per aplicació culinària. A banda de la dimensió estrictament gastronòmica, a més, des de la Universitat de Vic ja fa anys que es treballa una aproximació acadèmica al món de les tòfones. L'organització anual d'una jornada sobre el conreu i les característiques d'aquest producte conduïa, en aquest sentit, a la celebració l'any passat a Vic de la primera conferència internacional de recerca sobre la tòfona, amb més de 70 experts inscrits provinents de països dels 5 continents. I nosaltres amb això acabem. Tornarem la propera setmana amb més i millor. Que vagi bé. Fins aleshores.